Hola! I benvinguts i benvingudes a un nou vídeo exclusiu. Avui tenim visita molt important de la Júlia Gibert. I a l'exclusiu d'avui farem trucs que diuen que són impossibles. A veure si nosaltres podem fer. Vinga, va, comencem pel primer, i és que heu d'intentar que la vostra llengua toqui el nas. Vale? Va. Comença tu mateix. No? Comença jo mateix? Sí. Easy peasy. Easy peasy. A veure, Júlia, tu? Jo crec que no. A veure? Quasi, és, no. és un centímetre. És que jo tampoc. Dos. No puc. Va, ara ho farem més fàcil. El següent repte és aquest. I és que haurem d'intentar aixecar els dos braços i que els colzes es toquin. Com? Bona pregunta. Ho farem així i llavors diré que... Tu ho estàs intentant, però... així. Next. Jo no, a mi no m'ho sentirà, eh. És que són molt difícils, aquests. És que si no tingués cap motiu, tu n'hi ha fet, saps? A veure... Va, que no pots! Ai, no pots! No t'enfadis, ja està. Doncs no, m'enfado amb els meus colzes, ja està. Va, però m'ho saps. Va, el següent que hem de fer és... A veure si em surt, no em sortirà bé. Clar. És... posar el peu aquí, impulsar-nos i que les cames quedin cap amunt, va? Evidentment a mi ja no em surt bé, saps? O sigui, ja ho has intentat. Ho estic... És que no es pot! És que no tinc força! Va, força, Maria, tu pots! No puc, va! Pensa en Banyoles! No, fes-ho per a tu, escut! És que no puc, és igual, no passa res, Júlia, fes-ho tu que... Jo tampoc puc. Aviam, les mans per dins, no? Exacte, així. Mira, tu, és que tu t'aconsegueixes de xacar un sentit. Però no m'aguanto, eh? Mira! Si practiquessis una mica, tu tindries. A tu la donem per bona, aquesta, perquè ho has fet. Ara vaig jo, d'acord? A veure si pots aixecar-te un centímetre. Et pot sortir, eh? Sí, sí. Ai. A veure... Els pantalons m'estan apretant molt. No, els peus han d'estar una mica rectes i l'esquena també, però no passa res. L'única bona aquí ha sigut la de la Júlia. Llàstima! Què hem de fer? Mira, Maria, doncs ens haurem de sentar aquí, d'acord? Estirar-nos i intentar seure a la cadira. Sí, sí, amb el cul a la cadira. Val? Des del terra, eh? Això és impossible, eh? Des del terra. Però aguanto per si de cas, que no voldria jo. Això com es fa? Tu pots! Ha sigut idea teva, no? Sí, suposo. Més amunt, no pot ser, més amunt. No? És que això... Mira, David, jo crec... Molt bé! Molt bé! Si val posar les mans... Jo què sé. Jo què sé. Molt bé! Ai, que m'ajuda, però vas aconseguir. Júlia, et pots aguantar aquí, crec. Nosaltres t'ajudem amb els peus. Espera. Ai, jo també agafo? Sí, clar, te m'ajudes. Ai! Ai, ai, ai! Oh, oh, oh! Mare meva! És un treu! M'heu ajudat. Ja, això és agafar el peu, Maria, no sé. Tinc molta pressió ara sobre com era això. Així és. Au! Va, t'haig d'ajudar. Home, sí, ara. Au! T'agafo del peu? No, és que sí que... Si et fa mal, digues que em faré. Au! Parem? No, no! Ajuda! Va, Maria, no està bé! No puc! Tens els genolls. Més pujant. No puc! Ui, cuidado. Ah! Mare meva! Ajudeu-me! No puc! Mira, Maria. Que no podia, de veritat. És igual. Quan et vegis, veuràs que era més fàcil. Ja ho sé, però és que t'ho juro que no podia fer forces, que jo crec que em falta una mica de força als braços, eh? Doncs res, bueno. Fins aquí l'exclusiu d'avui, eh? Us ho heu passat bé, nois? Molt bé. Molt bé. No ho intenteu a casa, viewers, d'acord? Doncs res, adéu a